Agité sou el grup més jove del col·lectiu. Hi ha l'Àlex, Julien i Teo. Bon, quina edat teniu? Tenim entre 14 i 16 anys. Déu-n'hi-do. I per què participar al col·lectiu Angelets a la Terra? Ens agrada el català, parlar el català és una llengua que hem sempre parlat des de petit, perquè estàvem a la Bressola i ja està, és una llengua que... Bé, perquè tots sou alumnes o antics alumnes de la Bressola. Sí, és això, i doncs parlar en català és una cosa que fem des de molt petits i doncs és una cosa natural i és una cosa que cal fer perpetuar la llengua i fent música és una bona cosa. Qui és que escriu les cançons? Doncs... Sobretot cançons que ja existeixen, però hem fet una composició ja que va ser escrita per Tero. És que coneixiu el proverbi català que diu a vages no hi vagis. Hem sentit parlar d'això, sí. Mig, què? Bon, en tot cas, això s'ha dit abans de l'obertura del Chaudron. Aquest bar practica una economia local. Els productes que proposa són 100% catalans. Espieu.